Benvinguts a Barcelona Actosó. Soc David Meca i durant 2 mesos estaré cada dimarts a Canal Català per viure amb vosaltres els Mundials de Natació de Barcelona 2013. Barcelona Actosó repassarà cada dimarts com es van preparant i com es desenvolupen els Mundials que en tindran lloc a Barcelona del 19 de juliol al 4 d'agost. Una cita esportiva que els amants d'aquest esport esperem ansiosament. La meva fita és que aquest programa, Barcelona Actosó, us faci desitjar l'arribada dels Mundials tant com els estic desitjant jo. Avui iniciem el programa amb Cristian Cirera, director de competició de high diving. Molt bones, benvingut. Moltes mercès. Explica'ns, high diving, què és això? Molt novedós. Home, high diving és una disciplina que són salts de gran alçada, com diu la paraula, i és realitzar piruetes des d'unes plataformes que els nois la faran des de 27 metres i les noies de 20 metres. Llavors, és una competició que el que fa és has de fer els nois 5 salts, dintre aquests 5 salts has de fer els salts que t'atreveixis a fer. Llavors, cada salt té una dificultat, els jutges ho puntuen i qui treu més punts és qui guanya. Amb les noies fan 3 salts. Sí, és la millor, o sigui, la suma de 5, amb nois... Amb nois, 5 salts, que en aquest Mundial el que es fa és dels 5 salts, 2 es celebren el primer dia i 3 es celebren l'últim dia, que seria el 29 de juliol o el 31 de juliol. Llavors, la suma tots el que fa és generar un guanyador. I com a diferència dels salts convencionals, també és la suma de 5 o no? No, en salts convencionals és diferent. Al reglament hi ha algunes coses que són bàsiques en els dos esports, però tenen certes diferències. És un moment històric perquè és la primera vegada que s'incorpora a la competició els salts de gran alçada. Esteu satisfets, suposo, no?, que sigui aquí a Barcelona. Home, estem molt contents, primer perquè sigui la primera vegada que es fa en un campionat del món, segona perquè es faci a Barcelona i tercera perquè esperem les previsions d'afluència en aquest esdeveniment es presenten bastant grans. I el fet que sigui Barcelona la primera serà molt bo per la nostra ciutat, perquè ja s'està començant a parlar. A high diving, la gent vol anar a veure també aquest esport que serà, jo crec que tindrà un impacte visual, que serà molt espectacular. Una de les característiques que té aquest esport és que és molt visual. És molt visual, cada vegada que un saltador fa un salt són salts diferents, són salts que normalment la gent no està familiaritzada amb els salts i pot desconèixer, el que passa és que és molt maco veure'ls. O sigui, hem de pensar que des de 27 metres fan moltes cabrioles, diguem d'una manera així més col·loquial, i llavors el que fa és que és molt espectacular. Que després es faci a Barcelona és un orgull per la nostra ciutat, és un orgull organitzar un campionat del món, que ja el vam organitzar i ara el tornem a organitzar, però si a sobre tenim high diving la primera vegada i ho tenim a Barcelona, doncs molt millor, molt millor. Perquè, com bé dius, s'ha de construir una plataforma de 27 metres i es fa al moll de la fusta. Es fa al moll de la fusta, aprofitem les instal·lacions que també es celebraran les aigües obertes, primer hi haurà les aigües obertes i a continuació tindrem high diving. Es farà una torre construïda expressament per la competició i tindrem les alçades de competició, que són 27 pels homes, 20 per les noies, i després tindrem les alçades de 10 metres i 5, que són alçades d'entrenament. Entrenament per preparar els salts de competició, en aquest cas de 20 o 27 metres. I com és aquesta torre, a part dels glaons que ens has comentat? Com és? Ha de ser tremenda, no? Tants esglaons per pujar a 27 metres. Home, és bastant alta per arribar fins als 27 i després que, pensant que tenim les 4 alçades aquestes, les hem distribuït en horitzontal perquè tinguis la diferència, perquè puguis estar entrenant un o l'altre, i després imagina't tota l'estructura dintre les escales per arribar fins a 27 metres. O sigui, has de tindre escales per arribar a totes les alçades. I després el que farem és fer un look, que és el look general que tenim per tot el campionat, per fer una torre que sigui vistosa. I el moll de la fusta reuneix les condicions per fer una cosa tan novedosa com això, saltar de 27 metres. Home, el que necessites és l'alçada i després hi ha unes mesures de seguretat. El que et demanen com a organització, el que demana la Federació Internacional, doncs has de tindre un fons, un mínim de fons, en aquest cas són 5 metres, nosaltres el tenim. Després tu has de tindre el fons marí net, has de tindre després unes condicions de l'aigua que no tingui cap cosa contaminant i has de tindre una temperatura a l'aigua i després el que has de fer és que les normes de seguretat per desenvolupar aquest salt, des que es tira fins que cau,
doncs que no tinguis cap entrebanc. Llavors això ho tenim, això ho tenim. Per lo que dius, s'ha de netejar fins i tot la part de l'aigua? S'ha de preparar, Qualsevol event esportiu que estàs a mar, no és mar obert, però estàs al mar, tu no és com una piscina que pots tindre controlat totes les coses que pots tindre a l'aigua. Allà el que has de fer, s'ha de fer una neteja, s'ha de fer en el fons marí, es posa una tela, perquè si en el moviment de la gent hi haurà buzos esperant el saltador quan surt de l'aigua, llavors el moviment que genera l'entrada a l'aigua o qualsevol moviment, el que no ha de fer és que pugi tota la porqueria o el que hi hagi al fons, primer que s'ha de netejar. S'ha començat ja, suposo, a netejar i a... Nosaltres el que de la fusta, la zona. S'està començant a fer primer l'anàlisi de qualitat d'aigua, la Federació Internacional ens demanen moltes vegades, però no infinits no, però moltes vegades anàlisis de la condició de l'aigua i després nosaltres tenim un departament d'operacions. El departament d'operacions el que fa, primer, com nosaltres tindrem aigües obertes, doncs esperant abans de la competició tens entrenaments, doncs hi ha un període que s'ha d'adaptar a això, s'ha d'adaptar a la condició de l'aigua, s'ha de netejar, tot i que la condició de l'aigua és perfecta. Sí, això ho hem de dir també, que és perfecte, però hi ha molts events esportius que es fan allà. De llarga distància ara, la Copa Nadal el dia 25 de desembre, hi ha molts events esportius. Tens molts esdeveniments esportius, el que passa que sempre abans de qualsevol esdeveniment doncs has de preparar tot això. Molt bé, molt bé. I això vol dir que hi haurà països que potser no podran fer-ho, o no es podrà fer el high diving si no compleixen aquestes normatives perquè hauran de tenir mar, tots els països, no? Ho podran fer. Com ho faran amb altres països futurs? Home, el high diving sempre, primer que un campionat del món, això és una organització dins de la Federació Internacional i després es proposen, hi ha ciutats que ho proposen i la Federació Internacional decideix si li agrada o no li agrada, hi ha propostes. Llavors, dintre el campionat de natació el que té és que són 6 modalitats en el mateix campionat. Llavors, no només dependrà del high diving si tu fas el campionat del món. Clar. Llavors, han d'haver, a part de les variables de high diving, doncs, variables que la ciutat estigués interessada, tot això. Però una pregunta que ara se m'està... El high diving ha de ser sempre amb aigües obertes o imagina que estem parlant de potser a molt futur, ja ens estem anant molt endavant, no? Però en una ciutat que no tingui mar. Home, avui en dia tot es pot fer. Llavors, tu, pel meu, dintre de director de competició, dintre el meu saber organitzar aquesta competició, tu el que necessites, no hi ha una premissa que et digui aigua oberta o al mar. Llavors, segurament en el futur apareixeran instal·lacions. Avui en dia tenim moltes instal·lacions esportives enmig d'un desert. Doncs segurament que hi ha alguna ciutat molt interessada, perquè és un esdeveniment molt important i atrau a molta gent que vol organitzar, no dintre del Campionat del Món, sinó potser el high diving, que el vulgui fer i es treu de la màniga una piscina enmig d'una plaça, enmig de la ciutat. Això no t'ho puc dir, però... Perquè aquesta vegada serà la primera vegada que aquests esportistes seran campions del món realment, perquè fins ara era més un esport professional o d'exhibició, però ara ja hi ha molta expectació. Home, hi ha molta expectació. Aquests esportistes ha de ser un títol important. Jo crec que és una expectació dintre de la teva carrera esportiva, doncs arribar a poder estar en un campionat del món i poder guanyar o estar al podi o participar-hi, jo crec que pot ser molt important per a ells. I com ha estat la selecció prèvia d'aquests 14 saltadors? La selecció, tindrem 14 saltadors i tindrem noies, també. De moment tenim assegurades 5 noies i ahir em va arribar un email que podríem tindre 4 més. I la selecció, nosaltres, dintre ja d'aquest esdeveniment del high diving, ja hi ha una World Series organitzada per una marca de beguda energètica i el que s'ha fet és, durant el 2012, els 14 millors classificats són els que s'han pogut classificar per aquest campionat del món. I amb les noies no hi ha una World Series estàndard i normal, llavors el que s'ha anat fent, s'ha anat analitzant aquestes saltadores a diferents competicions. O sigui que les noies no tenen World Series? No, de moment no hi ha... És veritat, ara que estic pensant, mai veiem aquestes imatges tan impactants a noies que saltin. N'hi ha noies que salten. Ara, abans del Campionat del Món, el dia, si mal no recordo i no em vull equivocar, el dia 12 hi haurà una competició a Itàlia on saltaran les noies i allà es podrà analitzar algunes cosetes de les últimes noies que necessitem per la competició. I no hi ha cap esportista espanyol que participi al high diving? No.
Això com és? L'hem buscat. Com pot ser? Com pot ser? L'hem buscat. Bueno, hem de... Perquè la majoria són americans. Bueno, tens americans, tens mexicans, tens colombià, que és l'Orlando Duque bastant famós, tens de República Txeca, tens Canadà, Ucrània, tens bastants països, tens al voltant de 12 països, més o menys. Però el nostre esport, aquí al nostre país, per què no? Per tu què creus que... Perquè és una cosa molt nova, és molt arriscada? És una cosa que com qualsevol esport, quan no se li ha donat una mica d'empenta o no has tingut aquí alguna federació o organització a la qual tu puguis participar en algun torneig o així, és difícil que et doni per fer high diving, primer perquè necessites la instal·lació, t'has de tirar de 27 metres. Llavors, si no tens aquesta instal·lació, és difícil. Tot i que tenim gent que ha sortit dels salts tradicionals olímpics, que després en events així de parcs aquàtics que fan exhibicions s'han tirat de 20 metres i tot això, però no tenim un saltador purament de high diving. Però jo crec que amb aquest campionat, sent aquí a Espanya, a partir d'ara proliferarà més. Home, jo crec que espero i desitjo que sigui així. Perquè hi ha un problema, jo crec, al nostre país, que són les instal·lacions. Realment, quantes piscines de salts tancades, o sigui, que no siguin a l'aire lliure, tenim molt poquetes, no? Salts olímpics. Sí. Home, aquí a Espanya tenim al voltant que s'utilitzin, tenim unes 4 piscines. 3 o 4 piscines cobertes, només? Clar, això són poques. Entre cobertes tenim 5. El que passa és, la diferència és que, per exemple, a Canàries és descoberta i s'ho poden utilitzar tot l'any. Si nosaltres tenim la piscina municipal de Montjuïc aquí a Barcelona, no la podem utilitzar tot l'any. Per les condicions... És que no són gaires, 4, 5 per tot l'estat. Tens Madrid, tens Barcelona, tens Mallorca i tens Canàries, perdona. Després n'hi ha, a l'època dels anys 80 i tot, o sigui, hi ha piscines que tu vas per la piscina... Potser ja no serveixen. No estan preparades per... Potser se'ls hauria de donar una neteja de cara o alguna cosa així, però que no estan dins del circuit de campionat de Catalunya en un club. Perquè bons nedadors tenim, bons saltadors tenim, però ens falten potser més instal·lacions. Més instal·lacions per promoure. Parlem del high diving. Seguretat. Explica'ns, això sembla perillós, sembla que hi ha molt de risc. Home, és una disciplina que pots tindre risc. El que passa que sempre el que dic quan la gent em pregunta quan organitzem els diferents departaments dintre del Mundial, hi ha risc, hi ha més risc que pots tenir nedant. El que passa a les normes de seguretat, quan hi ha algun problema, l'evacuació és exactament la mateixa. El problema és que pots tindre un més alt tant per cent de risc, però que aquesta gent es dedica a això. Es dedica a això. Hi ha molts esports que tens molt risc i es dediquen a això. No és un noi que el posem allà a 27 metres i salta. De fet, tu quan organitzes una competició, abans de la competició, l'organització vol veure que saps fer aquest salt. No podem acceptar un salt en el qual abans d'entrenament a la seu aquest noi no l'ha fet. Llavors, dintre d'això, que està controlat, que pot ser que alguna cosa li vagi malament i tot això, però que són gent que es dedica a això, les normes de seguretat són d'alt nivell com qualsevol campionat del món. I quines són, per exemple? Perquè segurament ens han imposat diverses normes, algunes que heu de tenir en compte. Dintre high diving, quan són les alçades de competició, no les alçades de 5 i 10 metres, allà tens 4 buzos a la zona d'entrada a l'aigua, tens dos jet ski per si quan surt de l'aigua, sempre quan surt de l'aigua, el buzo i el saltador fan un senyal que el que fa és dir que el salt ha anat bé i que ha estat bé, i llavors surt perfectament. Si hi ha algun problema, el que fa és despertar el pla d'evacuació o el pla de decidir què s'ha de fer. Si pot nedar, si és més greu o menys greu, llavors agafes un avió o un altre del pla de seguretat. Però el pla de seguretat és com qualsevol campionat del món, com qualsevol modalitat d'esport, el que passa que tu has de comptar que aquesta modalitat has de tindre en compte que l'important és que el saltador entri i surti bé. Si no surt bé i passés alguna cosa, doncs has de despertar aquest pla de seguretat. A nivell organitzatiu, el fet de construir una plataforma tan gran està sent complicat o la cosa va perfecta, va bé, és fàcil i... Home, fàcil no és, però tenim un... Assombrant i impactant és, però... Home, tenim un departament d'operacions que porta molts anys
i el director està als Jocs Olímpics de Barcelona, al Campionat del Món, i ha fet molts, o sigui, que jo a vegades, com a persona terrestre, que jo a vegades ho mires i, hòstia, aixeca una torre, però aixeca i construeix una piscina al Sant Jordi, fa una torre, fica un pantalà per aigües obertes... I la torre s'ha començat ja a construir? Es comença el dia 15 de juliol. Ja falta poc, sí. 15 de juliol. Hem de pensar que hi ha un pla d'operacions. Llavors, nosaltres tenim un port que tu no pots construir una torre 2 mesos abans, primer perquè ja tenim activitat econòmica, tens un club nàutic, tens gent que va visitar, o sigui, el que fa el pla d'operacions és adaptar-se millor que el Cristian, que sóc jo. Jo necessito la torre més o menys aquest dia, i llavors ells el que fan és més o menys poder-la ficar-ho en un temps perquè jo tingui la torre construïda perquè quan vinguin els esportistes puguin entrenar. El fet de que hagin hagut ara uns programes de televisió sobre salts de trampolí està ajudant a això que hi hagi més llicències, que hi hagi nens que volen practicar els salts de trampolí? Home, de moment és una cosa que hem parlat dintre de federacions, de dir, hosti, aprofitem aquesta petita empenta a veure si tenim més federacions i tot això. El que passa, jo avui en dia no tinc estadístiques o nombres per dir-te, hosti, que tenim més llicències. El que sí que et puc dir que és més gent en parla. Que sigui bo el que en parla o no sigui bo, aquí ja és deducció, però sí que és important. Sempre deien que és millor que en parlin que no en parlin, però jo crec que no sóc bastant fanàtic d'aquest tipus de programes, però que es parli de salts està bé, o que la gent normal que no es dedica als salts al trampolí, pugui conèixer, hosti, aquest noi fa mortal o la nomenclatura dels salts i tot això, jo crec que està bé. Com a director de competició del high diving, ara mateix en què s'està treballant? Perquè dius que fins al dia 15 de juliol no es comença la torre, però què s'està fent ara? Ara estem en una fase amb coordinació, es porta molt temps parlant amb tele. Definició és que el que tenim... Tens molts departaments diferents dintre de l'organització del campionat. Llavors, jo estic dintre de competició, però tens el d'operacions, tens el d'alimentació, tens el de serveis, tens el de recursos. Llavors, el que es fa ara és acabar d'ultimar tots aquells detalls perquè l'esdeveniment sigui perfecte. Però ara ja estem quasi a fase operació, que és, controlar les entries. Les entries és que els esportistes s'hagin registrat, coordinar que els hotels estiguin bé, que no hi hagi mals de caps d'última hora, que ara ve més esportistes, una federació s'ha oblidat d'apuntar o registrar algun esportista, però ara estem a la fase ja de coordinar amb tele, hi ha plans de dia ja exactes de minut, la programació i tot això, perquè tot estigui el més preparat possible. I a la modalitat de salts en general, que es faran allà a Montjuïc, m'imagino, la piscina de sempre... Els salts de trampolí a la Montjuïc, sí, tindran la mateixa visió, aquella tan espectacular que vam veure a Barcelona 92, que jo crec que va donar la volta al món. Vam ensenyar la ciutat de Barcelona a la resta del món. Jo crec que és una de les imatges que han quedat al cervell de tothom, perquè primer que és espectacular. Aquella piscina per mi és fantàstica. La piscina i les imatges que tens. I el diving es seguirà celebrant. I el high diving també tindrà una visió de Barcelona, perquè estarà al moll de la fusta, exactament al final al principi de Via Laietana, més o menys? Sí, el que tens el moll de la fusta, el moll de la fusta on acaba la Via Laietana. I ja tens aigües obertes, el pantalà es muntarà allà i la torre de salts estarà una mica més tirant cap al nàutic, diguéssim. Molt bé, recorda'ns els dies de competició perquè així la gent s'animi a comprar entrades. L'esperem. El dia 29 i 31 és la competició de nois i el dia 30 és la competició de noies. I des del 25, 26, 27 i 28 tindrem entrenaments per tothom que vulgui vindre. Doncs moltes mercès, Cristian Cirera, moltíssimes gràcies i moltíssima sort. Moltíssimes gràcies. Segur que és espectacular. Esperem. Hem comentat la gran capacitat organitzativa que ha de tenir una ciutat per acollir una competició com aquesta i la dificultat d'adaptar-ne les instal·lacions a les competicions. En aquest sentit, també, en uns minuts, parlarem amb els encarregats de la construcció de la piscina d'escalfaments. Abans, però, anem fent ambient amb el Flash Mood que s'han registrat fa unes setmanes a les piscines Picornell de Barcelona. El Flash Mood del Planeta Aigua amb la mascota del Mundial, el Xop. Assim, ó, bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, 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 bara, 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 bere, bere, bere.
Barcelona. Espero veure't. Trenca la mandra. Estic fet d'aigua i vinc d'un planeta. Estic fet d'aigua on som alegres. Estic fet d'aigua i sento la crida. Estic fet d'aigua, comença a riure. Vine ja, planeta aigua, balla, salta, neda i canta. Pinta dues ganyes blaves, com un joc la gota d'aigua. Come with me to planet water, singing, jumping, we're all singing. Your blue gives are your best honor. Dance with shot, drop of water. Si nevo crol, o si faig braça, puc veure els peixos de la mar blava, la cama en l'aire, xuto a porteria. Vine a animar-nos a la gran cita. Estic fet d'aigua i vinc d'un planeta. Estic fet d'aigua on som alegres. Estic fet d'aigua i sento la crida. Estic fet d'aigua, comença a riure. Vine ja, planeta aigua, balla, salta, neda i canta. Pinta dues ganyes blaves, com un joc la gota d'aigua. Come with me to planet water, singing, jumping, we're all singing. Your blue gills are your best honor. Dance with shot, just drop of water. Tal com us havíem avançat, avui tenim a Barcelona Actosol, l'empresa encarregada de la construcció de la piscina d'escalfament dels esportistes, just al costat del Palau Sant Jordi. Ens acompanya per explicar-nos els detalls l'Emilio Alonso Río, director general d'Alpe Puls, representant també de Mirta Puls a España. Benvingut, Emilio. Muy buenas. Gracias. Buenos Muchísimas días. gracias por estar aquí con nosotros. Muchas gracias. Y por cierto, felicidades por tus grandes éxitos deportivos en el último campeonato, donde has avasallado, creo que te van a nombrar persona non grata, el resto de deportistas, ¿no? Ganar 10 títulos Ha sido un reto. Es un reto que me sorprendió a mí mismo, pero bueno, yo creo que es importante que demostremos que a pesar de tener 40, 50 u 80 años, si se tiene ilusión por algo se puede llegar a conseguir. Sigue siendo cualquier cosa. uno de los muchos ejemplos que tenemos en el país, aparte de Rafa Nadal. Creo que también tú eres uno de los grandes ejemplos del país. Muchas gracias, Emilio. Bueno, estamos a puntito ya de que se inicie el campeonato. Una de las cosas más espectaculares yo creo que va a ser esa piscina de competición en el Palau Sant Jordi y esa piscina de calentamiento, por supuesto, que son dos piscinas olímpicas, tremendas. Bueno, por primera vez se ha intentado hacer un pack de un 3 en 1. Quiero decir que dentro del Palau Sant Jordi, a raíz de los campeonatos del mundo en Río de Janeiro, ya Mirta había montado en Italia el campeonato del mundo del 92, del 94, y después en Brasil, en las playas de Copacabana, se montaron los campeonatos del mundo de piscina corta. Eso fue una gran apertura para que la Federación Internacional viera que la natación tenía que ser un elemento, un deporte mayor, con una gran capacidad de atracción, con una gran capacidad para atraer a muchísimo público. Se habían creado una infraestructura en torno a las piscinas de 12-14.000 espectadores y aquello fue un éxito absoluto. Y de ahí quizá la Federación entendió que las grandes competiciones deberían celebrarse en estos grandes eventos en grandes espacios que fueran muy accesibles a una gran cantidad de gente, ¿no? De ahí, bueno, cuando se celebra el Campeonato del Mundo de Barcelona, se entiende que el Palau Sant Jordi es el espacio ideal. Como además la natación sincronizada en España tiene un gran predicamento, tiene un enorme éxito, los organizadores de este Campeonato del Mundo entienden que debería hacerse la sincro también dentro del Palau Sant Jordi, aprovechar esa gran tirada, ese espacio tan enorme, para también ser un elemento donde tuviera esa gran difusión. Entonces se nos ha pedido que construyamos una piscina de 50, que es la medida competitiva, que tenga 26 metros de ancho, no los 25 tradicionales, sino 26. Esto permite utilizar 10 calles
en vez de las habituales 8. Esto que permite que la actividad, sobre todo en las primeras fases, en las series, etcétera, etcétera, se puedan hacer series de 10 en vez de 8, lo cual agiliza también más la primera parte de la competición en natación, ¿no? Y el tercer gran elemento nuevo es que es una piscina de 3 metros de altura, con lo cual permite que la sincronizada se pueda desarrollar también aquí. O sea, ¿la altura te refieres profundidad? La profundidad, sí, la profundidad. De modo que es una piscina de 50 por 26 por 3 metros de altura, que nos viene a dar un volumen aproximado de 4 millones de litros de agua. Estamos hablando de la de competición. De la de competición. 4 millones de litros. Exacto. Y hablando de la de calentamiento, que si no me equivoco, dentro de poquito, el 28 de junio, ya va a estar preparada para las primeras pruebas. La piscina a día de hoy está prácticamente terminada, se están culminando los últimos detalles. Se hace contigua al Palau Sant Jordi, en el espacio del aparcamiento que hay contiguo, de tal modo que los nadadores hacen su trabajo de calentamiento en la parte exterior, tranquilamente en una piscina de 50 metros, a diferencia del Mundial anterior, que fue una piscina de 20 o 25 metros, en el Mundial anterior de Barcelona. Aquí hay una piscina de 50 metros de calentamiento, tiene un desplazamiento muy cortito. ¿Cuánto tiene que caminar el nadador más o menos? Creo que son unos 50 70 metros, así que es nada, es nada, ¿no? O sea, en la misma zona del parking se está montando, sobre el mismo parque se construye. Hay una rampa que da acceso a la cámara de salidas y de ahí ya sale directamente el nadador a la. Y claro, ¿es descubierta esa piscina? No, es una piscina que evidentemente se construye descubierta, pero lleva una estructura de encarpa que la cubre, lo cual evita que en la época de finales de julio-agosto la intensidad solar es muy alta, entonces el nadador va a tener un agua muy cálida en temperatura, pero va a estar también protegido. No solamente los nadadores, sino incluso los propios entrenadores que están por fuera, que sufren más los rigores de la climatología, ¿no? Claro. De modo que va a ser una piscina semicubierta, con todas las ventajas que tiene esa parte de que esté pues, un tanto abierta y demás, ¿no? ¿Y cuándo se comenzará a construir la piscina interior, la piscina de competición? La piscina interior va con una semana posterior a la piscina interior, por los eventos, las exigencias de eventos que tiene siempre el Palau Sant Jordi, ¿no? Pero vamos, a día de hoy que se está emitiendo ya el programa, ya se ha iniciado el montaje de esta piscina. Sí, ¿y cuánto se tarda en construir una piscina olímpica con tantos millones de litros de agua? Pues la piscina exterior, todo lo que es la estructura, hemos tardado una semana. Eso es un récord. Es un trabajo ya tenemos el primer récord aquí. Hay que agradecer absolutamente a los montadores, a los instaladores que han realizado un enorme esfuerzo para poder estar dentro del plan. Y no tenemos un tiempo muy corto para ejecutar ambas instalaciones. Piensa que además no solamente hacemos los vasos, sino todo lo que lleva anexo, que es todo el sistema de tratamiento del agua, de depuración y demás, ¿no? Y bueno, pues también en ese sentido quiero decirte que desde el punto de vista tecnológico incorporamos y aportamos algo absolutamente nuevo, absolutamente novedoso, de altísima tecnología, para que la calidad del agua sea de extrema pureza. ¿Que se tratará con cloro, con ozono? No, con... la base, la esencia está en que utilizamos un filtro que recoge hasta una micra de moléculas de una micra. Es decir, la forma tradicional es recogen hasta 20 micras. De ese tamaño hacia abajo, inferiores a esto, no pasan y vuelven otra vez al circuito del agua. Estas permiten solamente una micra el paso. Está basado en la lava volcánica. Es un sistema... Es algo muy novedoso, entonces. Muy novedoso. Bueno, ya se ha expmentado. Y muy bueno para los nadadores también, el hecho de no respirar cloro. No, absolutamente. Hasta tal punto hay unas sustancias unos elementos, unos microorganismos muy complejos o muy incluso peligrosos, sobre todo la Cryptosporidium, el Cryptosporidium, que precisamente fue el causante de aquel problema que hubo con los pepinos en Europa, que se achacó a los pepinos de españoles, etcétera, etcétera. Exacto. Pues esto tiene de origen fecal. Y naturalmente pues en las piscinas, cuando se baña mucha gente, siempre hay esta posibilidad, ¿no? Entonces es un elemento realmente peligroso. Este filtro permite también retener este tipo de partículas, ¿no? Tenemos una maqueta aquí, que veo que es... Explícanos un poquito, porque eso creo que la gente de casa no conoce bien cómo son las piscinas. Sí, bueno, he querido traer una maqueta porque una imagen, pues naturalmente vale más que 1000 palabras, ¿no? Y lo que
hemos traído es la parte final de la piscina. Aquí esta es la parte donde está el agua. O sea, como Aquí, la corona de la piscina. exacto, es la parte de coronamiento de la piscina. Aquí deberíamos ver 2 metros de profundidad. Y esta es la parte superior. La estructura, la base de la estructura es paneles de acero. Son paneles de acero inoxidable. Esto dijéramos que es la pared donde los nadadores dan el volteo y se empujan. Esta es la pared. La pared se construye con paneles de acero inoxidable. De un tamaño tremendo. No, ¿O no? de 1 metro de ancho por la altura necesaria, pero la anchura es máxima de 1 metro. Después, estos paneles de 1 metro simplemente lo que se hacen es se van atornillando unos con otros. De modo que tenemos una estructura antisísmica a grado máximo. Es decir, aquí ahora en Barcelona se podría producir, Dios no lo quiera, un enorme temblor, grado máximo, y la piscina se mantendría intacta. Porque tenemos una junta de dilatación cada 90 centímetros. En el hormigón, con frecuencia, en situaciones de este tipo, fracturan, Grietas, quiebran, fracturas, porque pérdidas de agua. Entonces, aquí no, aquí desaparece entonces porque hay una junta cada 90 centímetros. Los paneles se van unidos por tornillería y esto garantiza absolutamente la estanquidad en el agua. De modo que esta pared progresa hasta los 2 metros de profundidad, hasta los 3 metros del Palau Sant Jordi, y acaba en lo que llamamos el desbordante. El agua desborda y este agua se recoge en unas canales. Y estas canales son las que le llevan al depósito de compensación y luego entran en el circuito de filtración. Claro, esto lo que hace también es que no haya oleaje. Efectivamente. Es una de las cosas que la gente no sabe, pero las piscinas convencionales totalmente rectas, Sí. eso produce un oleaje tremendo. Efectivamente, el nadador en su actividad física produce un oleaje. Para compensar este oleaje, por un lado están las corcheras, que intentan disipar esa parte, y segundo, hacer que el agua no golpee contra el borde exterior y vuelva otra vez al vaso que de fluye piscina, por encima del agua sino que mueve y se recoge y mueve aquí. Exacto, eso se llama por borde todo filante. esto. Precisamente por eso, y también hay que explicar a los espectadores que las calles principales, las centrales, se le dan a los mejores nadadores, a las mejores marcas. Sin embargo, a los que tienen peores marcas se les dan las calles laterales. ¿Por qué? Porque el central, el del centro, manda todos los problemas de la ola hacia los demás, pero no los recibe de los demás, ¿no? De modo que el ser buen nadador también tiene alguna ventaja, y es ocupar la calle. El central, el número 4 siempre es el primero, el segundo el 5, luego el 3 y luego va siguiendo. Efectivamente. Así. ¿Por qué es mejor esta piscina que una piscina ya pues, convencional, de estas que ya está fabricada, en hecho en ya sí, construida? Bueno, la base fundamental de este tipo de piscinas es que permiten instalarse y desinstalarse para utilizar los omnisport, los grandes palacios, los arena, etcétera, etcétera, ¿no? Es decir, que en el Palau Sant Jordi se hace todo tipo de actividad. Si tuviera una piscina fija, fuese de lo que fuese, pues estaría colapsado y solamente serviría prácticamente para esta actividad, ¿no? Entonces, la gran ventaja de este tipo de piscinas modulares es que se pueden instalar y desinstalar pues, con mucha facilidad, ¿no? No es la vocación, pero así. Es decir, ya se hizo el Campeonato del Mundo anterior, se hizo en Valencia los Campeonatos de Europa, ya se ha hecho en Málaga unas grandes instalaciones para los Campeonatos de Europa de waterpolo, en el Gran Centro Acuático de Málaga, etcétera, etcétera. La gran ventaja es que se puede montar y montar con mucha facilidad, con mucha agilidad. Y esto es lo que permite ser una instalación tan versátil, ¿no? Que además admite todo tipo de complementos. En la parte anterior de salto decía, ¿se podría hacer los saltos extremos en este tipo de instalaciones? ¿Se podría? Claro que sí, claro que sí. Ahora mismo ya se está construyendo en Canadá una instalación donde en un solo vaso acogerá los saltos, acoge el waterpolo, acoge la sincronizada y acoge las pruebas de natación sin más. Claro, lo único es que la profundidad tendría que ser pues, Exactamente, más es una grande. profundidad que se va adaptando a las necesidades. Y la separación entre un vaso y otro son mediante paredes móviles que se van desplazando, como está en Natación Barcelona, lleva 2 paredes móviles, con un fondo móvil que se lleva hasta cota cero. Tú subes el fondo móvil hasta cota cero y los discapacitados pueden entrar a pie, los señores con silla de ruedas pueden entrar andando, los niños pueden tener una piscina a 50 centímetros, a 80 centímetros para hacer su actividad, etc. Así que lo que hay que dar son instalaciones que sean muy versátiles, porque cada vez pedimos más cosas a las instalaciones. Supuesto. No queremos que solamente tengan agua, sino que nos den Y muchas agua más mucha, cosas. porque ¿cuánto nos hablabas? ¿Cuántos litros de la de competición, por ejemplo? Al final tenemos la comisión de 4 millones de litros. ¿Cómo se llenan 4 millones de litros y cuánto Sí, se pero tarda? es que la exterior tiene 2 millones de litros más, que son 6 millones ¿Cómo de litros. hacéis eso? ¿Cuánto se tarda en llenar 2 Bueno, piscinas pues es olímpicas? simplemente pedir a... ¿Y qué hacéis con ese agua? También me interesa. Eso está muy bien. Pues es pedir a los señores de parques y jardines o a la compañía de aguas que haga una gran acometida y que llene. Realmente
normalmente es bastante rápido el llenado de esto. ¿Y el vacío? El vaciado es también bastante fácil y bastante rápido, pero en este caso alguien se preguntará cómo en esta época de la ecología 6 millones de litros se pueden tirar. Pues no se van a tirar ni un solo litro. Te hablaba antes de los sistemas de filtración. La gran ventaja del sistema de filtración, que son filtros regenerativos, que no utilizan el sistema de contralavado para tirar agua con toda la suciedad que han acumulado. El sistema de la perlita permite que este elemento de la perlita es la lava volcánica explosionada a 2000 grados y que crea unas partículas pequeñísimas que son las que retienen la suciedad en el agua. Esto, con un sistema diario de una pequeña explosión interna, hace que toda la perlita se disuelva y vuelva otra vez a situarse sobre los microtubos que están dentro del filtro. De modo que no es necesario tirar el agua para hacer lavados. Esto, en normativas muy exigentes, en Alemania, en Italia, en otros sitios, dicen que hay que tirar el 5% del volumen de agua diario. Eso supondría aquí tirar 300 metros cúbicos diarios. 300 metros cúbicos hay que calcular que el coste del metro cúbico está aproximadamente en 3 euros. Es decir, Sí, porque no es el coste del agua, es que ese agua hay que calentarla, la energía para calentar ese metro cúbico, hay que tratar con productos químicos, etc. Es decir, que estamos hablando del orden de 300 metros. Somos buenos y encima organizando y encima cuidamos el medio ambiente. Y es que además, cuando acabe la competición, esos 6 millones de litros que tienen perlita, ¿dónde irán a parar? Esta perlita se utiliza también en abono, en agricultura, para esponjar el terreno, O sea, para fertiliza y hace la tierra más para esponjosa. esponjosa, etcétera, etcétera. De modo que esos 6 millones de litros no hay que Irán a tirarlos nuestras sin perderlos, palmeras de Barcelona. sino que irán a través, coordinado con parques y jardines, para que tengan Pues muy una bien. utilidad Sí, es posterior, una curiosidad ¿no? y además Sí, que yo creo que a todos los de Barcelona, a todo español, pues nos gustará saber, ¿no? seguro. ¿Qué hace de Mirta tan especial? ¿Por qué vosotros habéis sido seleccionados para construir en la Olimpiada, para construir aquí? Bueno, Mirta es una empresa que ya tiene más de 50 años. El año 2011 ya ha cumplido 50 años en el mercado mundial de la piscina. Esto es una empresa que se dedica exclusivamente a esto. Su vocación es hacer de la tecnología en la instalación de piscinas pues su bandera. De ahí que ya desde el Campeonato del Mundo del 94 en Roma ya se empiezan a instalar este tipo de instalaciones. Hay un gran espaldarazo en Atlanta, en los Juegos Olímpicos de Atlanta, que ya se hace la primera instalación con esta solución técnica. Además, el waterpolo español tiene una gran experiencia con Mirta porque ya ha conseguido 2 oros en este tipo de instalaciones, ¿no? Se hace también los Juegos Olímpicos en Pekín, en Beijing. Se hacen 7 piscinas en los últimos Juegos Olímpicos en Londres. Hay experiencia aquí, ¿eh? Tenemos una larguísima experiencia, tenemos un enorme catálogo de grandes campeonatos del mundo, Juegos Olímpicos, Campeonato de Europa, e incluso se van a celebrar los primeros Juegos Olímpicos europeos y también, naturalmente, se hacen en Bakú en el año 2015 y ya se está haciendo las instalaciones para esto. Muy rápidamente, así, la piscina más impresionante, Emilio, que Mirta haya construido o que tenga en plan construir, ¿qué dimensión va a tener? He oído algo de una piscina enorme, larguísima. Sí, en Estados Unidos, que son muy acostumbrados a lo grande, ahí están sus limusinas, etcétera, etcétera, se construyen piscinas de unos 75 a 100 metros. Un solo vaso, 75 a 100 metros. 100 metros, 2 piscinas olímpicas unidas. Exacto. Con lo cual, la gran ventaja es que tú tienes muchas piscinas en una y solamente necesitas un sistema de tratamiento del agua. Claro. Si tú construyes 5 vasos de piscina, necesitas 5 sistemas de tratamiento. Necesitas 5 espacios para... el espacio de construcción es caro. Nuestros filtros, por ejemplo, reducen un 70% el espacio necesario. Hemos remodelado las piscinas de Montjuic, la piscina de salto de la que hablabais antes, la hemos remodelado y hemos adaptado a la nueva solución. Antes tenía 6 grandes filtros para ese vaso, la piscina de salto, 6 grandes filtros de más de 2.000 centímetros, o sea, de 2 metros de diámetro, como esta mesa. ¿Y ahora cuántos hay? Filtros. Y ahora hay un solo filtro de 1.400. Genial. La calidad del agua es 20 veces superior. Los ahorros energéticos son del orden de 90% de los consumos del agua, reduce todos los parámetros. De modo que la tecnología lo que está haciendo continuamente es aportar en esto. Aporta en la construcción de los vasos, en la incorporación de elementos móviles y demás.
En Cataluña tenemos muy buenos ejemplos en esto. El Club Natación Barcelona, que ya fue sede del Campeonato del Mundo anterior, el Club Natación Mediterráneo, es una piscina Mirta, en Manresa, que es una lacuna de la natación, también están hechos aquí. No me extraña ahora porque estéis en los grandes eventos y ya lleváis muchos años y eso os hace únicos y muy especiales y seguramente lo vamos a disfrutar y mucho en el Palau de Sant Jordi. Así que Emilio Alonso Río, muchísimas gracias y enhorabuena porque también es un hombre de deporte. Aquí donde hemos hablado de piscinas, pero él ha estado, ha sido seleccionador nacional de balonmano, ha estado con equipos campeones de Europa, la Liga, así que mi más sincera enhorabuena. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias. Estem acabant el programa i com sempre ho fem regalant un lot de merchandising. Per aconseguir-lo només heu d'enviar un tuit a BCN Actoso. El millor tuit s'emportarà unes entrades per l'espectacle de salts de gran alçada, el high diving que us parlàvem a l'inici del programa. I el segon millor tuit, aquesta fantàstica bossa de Barcelona 2013, amb tots els productes del Mundial. Ja sabeu que us espero el proper dimarts a les 22 hores 10 minuts aquí a Canal Català. No t'ho perdis i fins dimarts vinent, campions.